El setmanari patrocina Redacció Berga. Cent 150 persones van assistir a l'aplec de l'església romànica de Sant Quirze de Pedret celebrat aquest diumenge. El nombre de persones és inferior al de l'any passat, quan s'hi van congregar menys de 300 persones, xifra que al seu torn ja era molt inferior a la registrada en edicions anteriors. Segons l'organització, la tendència a la baixa en el nombre d'assistents és degut al canvi d'horari de la missa, que s'ha hagut de passar del migdia a 11:15 del matí per la coincidència amb altres actes com la Fira de Santa Tecla. Malgrat tot, les priores de l'església van repartir els tradicionals panets de Sant Quirze en un temple ple de gom a gom. Si bé, tal com recordava l'organització, en anys anteriors havia congregat moltes persones a l'exterior. La trobada va acabar amb una exhibició de danses tradicionals. L'Ajuntament de Berga ha aprovat amb el consens de tots els grups municipals el Pla de Millora de Sant Francesc Nord. L'aprovació d'aquest pla permetrà urbanitzar el sector amb la construcció de 14 habitatges plurifamiliars i 14 edificacions aïllades. El 30% de les llars seran de protecció oficial, un 20% serà d'habitatge protegit i un 10% concertat. La urbanització d'aquest sector també inclou l'obertura d'un vial que s'acosta al carrer Roca de la Pila, on hi ha l'Escola de Sant Joan. La Comissió d'Urbanisme de la Catalunya Central ha aprovat aquesta setmana la modificació dels usos del Pla General d'Ordenació Urbana de Berga al sector sud. Es tracta d'uns canvis necessaris per poder instal·lar-hi una activitat d'oci nocturn. Ja fa temps que l'Ajuntament de Berga havia rebut la proposta de la iniciativa privada de posar en marxa una discoteca en aquesta zona de la ciutat a tocar d'una gran superfície comercial just a l'entrada sud de Berga. La proposta de modificació ha prosperat després que aquest hivern la comissió en denegués el vistiplau inicial pendent d'un estudi de mobilitat de la zona. Ara, els promotors de la iniciativa podran iniciar els tràmits administratius amb l'Ajuntament sense topar amb cap impediment legal. El setmanari patrocina Redacció Berga.